El Parlament dona suport a les consultes independentistes i en especial a la que es durà a terme a Barcelona el proper 10 d'abril. La moció de solidaritat per la independència ha estat aprovada gràcies al suport de Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya. Una moció que explicita el dret irrenunciable d'autodeterminació dels pobles, entre ells el de Catalunya. Solidaritat interpreta el sí de Siu com un nou pas per la independència. Avui també sap Convergència i Unió que en el camí de la independència, de la prosperitat del benestar i de la riquesa material i espiritual del nostre poble, del poble català, ens tindran en una aliança ferma i seriosa al seu costat per caminar junts cap a la independència. Em sembla que ha fet alguna afirmació del tipus que Convergència camina cap a la independència, o no ho sé, alguna cosa així, no ho recordo, però només li vull demanar, si es plau que no interpreti ni les nostres paraules o que ens faci dir allò que no diem i no pensem. Per tant, ens remetem simplement allò que diu la moció. Iniciativa per Catalunya s'ha abstingut en algun dels punts de la moció i Usat, PSC, PP i Ciutadans han votat a en contra del text. Dones... El nord era clar, que ha fer soroll, i per fer soroll, absolutament tots els ingredients són bons, però potser tots no. Tots els ingredients no són bons. El rigor, la serietat, la tolerància el respecte a les opinions dels altres no són benvinguts. La única autodeterminació que defendeix el Partit Popular és el dret a decidir dels comerciants catalans a rotular els seus comerços en qualsevol de les dues llengües oficials la del derecho de los padres catalanes a elegir la enseñanza de sus hijos en cualquiera de las lenguas oficiales. Al finalitzar el ple, els promotors de Barcelona decideix i alguns dels parlamentaris que els hi han donat suport s'han fet la foto de família. El 10 d'abril la plataforma tindrà el suport moral del Parlament, però no pas el material, ja que s'ha decidit que no hi haurà sessions d'espais o d'urnes.